Y ha sido mérito de los chavales. Creo que el partido, si alguien ha merecido ganar el partido, hemos sido nosotros. Creo que la primera parte, sinceramente, hemos sido mejores que ellos, por ocasiones, ¿vale? Su primer disparo llega en el minuto 55 de la segunda parte, o sea, minuto 10 de la segunda parte. Nos ha costado organizar el juego, porque ellos son un equipo que físicamente es un equipo potente, un equipo que maneja muy bien las transiciones, un equipo con mucho oficio, que ha sabido llevar el partido a su territorio. I en canvi la segona part jo crec que nosaltres hem pogut corregir aquelles coses que a la primera part potser ens han sorprès més del Viladecans, hem estat molt millor, hem començat molt bé, hem tingut la fortuna del gol, i quan hem anat madurant aquest 0-1 sabíem que al final el Viladecans faria una ofensiva perquè s'està jugant molt, l'era igual perdre 0-1 que 0-4 i aquesta vegada els ha sortit cara quan altres vegades els hi podia haver sortit creu. Han arriscat, també té premi el míster perquè ha decidit arriscar i aquesta vegada han tingut sort. La semana que viene con Amposta intentaremos llenar también nuestro campo y a ver si somos capaces de ganar los 2 partidos que quedan y a poder ser, pues no depender de estos descensos compensados que pueden perjudicarnos. Són 6 punts en joc, els que queden. Nosaltres ara mateix el Sant Boi crec que ha guanyat al camp del Lleida, el qual se'ns fica molt complicat, les opcions que teníem de poder promocionar i intentar fer-ho acabar dignament, l'últim partit a casa, una mica d'obsequi també per la gent de Balaguer i una mica de reconeixement a la campanya que ha fet l'equip, que no deixa de ser una temporada molt brillant.